Bon dia a tothom, som al dematí del 29è plec de Tossa i com veieu doncs ara acabem de ja ballar la sardana de concurs de les colles, hi han hagut 15 colles i ara estem ja a punt de fer tot el jurat, sumar tots els punts. Mentre ho anem fent, aprofitem que hi ha molts amics i aquí tenim dos compositors que ens visiten des de fa molts i molts anys. Fins que es cansin, diu, no, per molts anys, digues. I a més perquè tots dos els hi hem fet un homenatge per la seva trajectòria i ja veieu que són bons amics. Es tracta del mestre Jaume Cristau i del mestre Sigfrid Galvany. Bon dia, mestre. Compositor, no, ell. Bé, compositors. Mestre Cristau, doncs començarem per en Jaume. Va, molt bé. En Jaume, que ja ens coneixem, per tant, el de mestre, sempre em diuen, no, Jaume, doncs Jaume. Jaume. Jaume, ja ets un habitual de la plec de Tossa, ja ha perdut el número d'anys? Des de l'any 11, cada any a la festa de la plec i a totes les festes sardanístiques, perquè he vingut pel dia de cap d'any i llavors en varen fer una d'especial, no? Correcte. El mes de novembre, Correcte. Sí. No, val a dir que amb en Jaume i amb en Sigfrid passa gairebé igual. És ja tradicional estrenar una sardana per la plec i una sardana per cap d'any. És a dir, que pràcticament ja ho sabem que cada any, i ho saben tots els sardanistes, hi ha dos estrenes. I tant. Una l'estrena, en Jaume en concret, ahir, quan a la gent ho veieu per TV Tossa, veureu que ja ens va entregar una sardana. Vull dir que ja ell compleix cada any la paraula. Sí. I amb en Sigfrid, el mateix. Sigfrid, amb el teu cas, crec que la nostra relació ve des de fa també 10-12 anys, quasi ja. Sí, del 2005. 2005. 2005. Que amb aquest senyor no ens coneixíem, no. I me varen portar una sardana que és dedicada a uns amics de la Junta. Jo no sabia qui era ell, no ho sabia. No ens coneixíem de res. I jo vaig dir, doncs, endavant, estrenem la sardana. La vàrem estrenar, li vàrem fer un petit obsequi, ens varen caure bé, va haver-hi allò que en diu felling, no? Sí. I l'any següent ja em va enviar una sardana i ens vàrem anar fent amics, vàrem entrar ja en una roda de complicitats. I vaig caure bé. Tant amb en Galvany com amb en Allò que diu que només caure en gràcia, que ser graciós, doncs almenys amb mi, aquí a Tossa és el meu segon poble. Molt bé. O sigui que no soc tan prolífic com en Jaume, perquè en Jaume em fot una cada dia. Home, no tant, però... Home, alguna vegada he fet bessonada, també. Exagero. Però cony té un cap que jo no el tinc, jo tinc que agafar ell, agafa un paper, fot 4 ratllades i ja fot una sardana. Jo no tinc que agafar el piano i l'oïdo té que entrar encara, perquè soc muy duro, com aquella de la sarsuela, que por este lado no me suena, pero toca por el otro. Nosaltres el que valorem sempre és que tant les sardanes que ens fa en Jaume com les que ens fa en Sigfrid ho sabem que ho fan amb el cor. I que cada any, encara que tinguin l'agenda plena, sempre fan un forat per ser Tossa. I tant. Ells ja saben que el segon cap de setmana d'octubre a Tossa, sempre. I també saben que el dia 1 de gener, que també és un dia complicat perquè tothom té compromisos familiars i dinars, però ells cada any, per cap d'any, a la tarda cap a Tossa. El nostre compromís és aquí. Sí, un dia es fotran al carrer perquè ja estaran cansats de veure'ns. No. De totes maneres, tu m'has dit que jo tinc més fàcil, potser sí, però guaita, jo ja no tinc cabells i tu encara te'n queden. Ja em diuen mossenen a mi. Tant de la broma com sempre, mestres, compositors, moltes gràcies, que per molts anys ens puguem veure a la plec de Tossa, i l'any que ve no falleu perquè ja sabeu que fem el 30è plec. Ahir ho van dir-ho, són 30 anys de l'agrupació i 30 anys de la plec. Molt bé. I esperem que hi haurà, ja us asseguro que de sorpreses n'hi hauran, segur. Tant de bo que hi puguem ser. Moltes gràcies a tots dos i que per molts anys a l'octubre cap a Tossa. Visca la sardana, visca Tossa i visca la plec. Gràcies. Gràcies, mestres. Que no falti. I salut, sobretot salut per anar fent. Salut i força al Canut. Gràcies, mestres. No penseu malament. No, el Canut era allò que es portava aquí amb els duros de plata fa anys. No penseu malament, tossencs, el Canut és això. Força el Canut. Força el Canut. Que la bossa soni. No el Canut del mig. Exactament, que la bossa soni. Gràcies, mestres. Una abraçada. Gràcies.